T'interessa participar en les activitats del voluntariat lingüístic de la Universitat Politécnica de València? El Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la UPB llança una nova edició d'aquest projecte dirigit als estudiants. Té un objectiu clar de, de crear un grup d'estudiants que treballen o col·laboren amb la, UPB per, eh, per la promoció de del valencià a la universitat és un grup d'estudiants de que té una consciència lingüística, un compromís lingüístic, que, que estan motivats perquè millorar el, els usos de valencià a la universitat i, per tant, el que, el, com a projecte, el que intentem és nosaltres, com des del servei, donar-li eines per que, que pugui fer aquesta, aquesta col·laboració. Les activitats del voluntariat lingüístic s'articulen en tres eixos. La promoció lingüística en diverses activitats. Els mentors de València per a ajudar a una altra persona que vol practicar l'expressió oral en valencià i la trobada del voluntariat lingüístic universitari de la xarxa Vives que enguany organitza la Universitat Politècnica de València. És una trobada que va, que va, i en guany hem acordat amb les resta de les universitats que siga a Barcelona amb un caire un poc diferent de les que hem fet últimament a altres, a altres llocs. No? Hem fet a Andorra, hem anat a la tenència de Benifassà, hem anat a Morella, a Mallorca i en guany es va decidir que fora a Barcelona. I l'encarregada de fer la trobada, de doncs ja la trobada és la politècnica, entre altres coses perquè està lligada amb la presidència de, de la Politécnica dins de la xarxa Vives. La trobada del voluntariat lingüístic universitari tindrà lloc del 6 al 8 de novembre. Més informació a la pàgina web del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la UPV.